els punts ben tancats, per mort que el somni que tenim junts es faci possible. Paret. Joan Colomines va escriure. Joan Colomines va escriure: sortirem tots units, voleiant a grans crits que volem llibertat. Sortirem a lluitar fins que el món vegi clar que volem llibertat. Sortirem a morir tot cantant pel camí que volem llibertat. Volem llibertat per decidir. En Salvador Espriu aquest any es commemora els 100 anys del seu naixement. Farem com una lletania, tots amb mi, quan digui el meu poble i jo. Bevíem a globs aspres vins de burla. El meu poble escoltàvem forces arguments del Sarbre. El meu poble, una tal lliçó hem hagut d'entendre. El meu poble, la mateixa sort ens uní per sempre. El meu poble, senyor, servidor, som indestriables. El meu poble, tenim la raó contra bors i lladres. El meu poble, salvàvem els mots de la nostra llengua. El meu poble, a baixar graons de dol apreníem. El meu poble, davallats al pou, es guardem en l'aire. El meu poble, ens alcem tots dos en encesa espera. El meu poble, ens alcem tots dos en encesa espera. El meu poble i jo, per Catalunya lliure.